tenim la nostra tertúlia de dones, avui en companyia de l'Helena Roma. Helena, molt bon dia. Hola, molt bon dia. També de la Rocío Moreno, molt dia. Bon dia, Rocío. Bon dia. I de la Conxita Fernández, bon dia, Conxita. Hola, bon dia. Què tal, com esteu? Molt bé. Molt bé, estupendes. Mira, la Rocío ve una mica amb el color del tema que tractarem avui, sí, eh? Vermell, ben vermell. En els dies més intensos, sí. Això també ho hem de dir. Avui volem parlar d'aquesta notícia, no?, que hem tingut justament aquest mes de març. La Generalitat ha decidit, doncs, fer un pas endavant amb un tema tan tabú, no?, com és el de la menstruació, el de la regla, i ha pres la decisió de distribuir de forma gratuïta copes, calces menstruals i compreses de tela reutilitzables a través de farmàcies, que hem de dir que ja hi ha cua, hi ha llista d'espera amb aquest tema, i fer-ho aquest primer trimestre del 2024. D'entrada, com heu rebut aquesta notícia? Us sembla bé? Us sembla un avenç? O... I tant, fantàstic, no? Vull dir, sí. Al final hem estat pagant uns IVAs desmesurats en productes que probablement pel medi ambient i pel nostre cos no eren bons. I doncs poder apropar a la gent uns productes que en una primera instància són cars, doncs sempre és benvingut. Uh-huh. Molt bé. Sí, jo crec que és una mesura que ha anat molt bé, que és un pas endavant, i més tenint en compte això, no?, que són productes reutilitzables, que són molt més sans per nosaltres. O sigui, al final crec que està molt bé que el pas endavant hagi sigut cap a aquest cantó i no cap a, no sé, potser regalar tampacs que potser no, que hagués sigut potser més senzill i que segur que hi hauria més interessos darrere, anem a ser sincers. Uh-huh. I el fet de que no hagi sigut cap a aquesta branca, sinó cap a una altra, em sembla un punt molt positiu, la veritat. Conxita, com ho veus tu? Jo, muy bien, muy tu podies imaginar que... això, que les farmàcies poguessin... Ui, no, ui. Però bueno... Antes se usaban las se hacían como compresas. Uh-huh. Y era de ropa que eran reutilizables, ¿no? Reutilizables, es decir, que pasa que claro, con tanto moderno, todo corriendo, todo ahí para mañana, porque no se analizaba nada, pues bienvenida sea. Uh-huh. Molt bé. Yo creo que todo, lo único que quizá a ver si tengo una duda, ¿eh? A ver si yo me he equivocado al leerlo que me lo enviaron por correo. ¿Es hasta los 60 años? Sí. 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 Vale, pues ahí voy yo. Si es hasta los 60 años, entonces supongo que si va una mujer de 50 años, o 55, 60, bueno, va a la farmacia y puede pedir compresas, ¿no? Sí, sí. Vale. Correcto. Ahí es donde yo tenía esta duda. Porque ahora ya sabemos, yo lo he enviado a todas, lo enviamos a todas las del Casar, bueno, y a otra gente. Pero yo quería ir a lo seguro, porque ahora cuando ya vaya, como el boca a boca es lo mejor que va, es la mejor propaganda, pues entonces yo se lo comentaré. Molt bé, fantàstic. Escolteu, en el vostre cas, experiències amb la menstruació, sabeu, Conxita, imagino que tu també ho saps, dic que imagino que tu ho saps perquè ara, per exemple, li hem posat nom, no?, endometriosis, no?, una malaltia diagnosticada... que és el que abans eren aquelles regles fortes, aquells dolors de regla, sí, que ningú podia aguantar i que els companys de feina miraven malament com dient, mira aquesta, i es vol escaquejar de treballar, sí, avui, sí, perquè té la regla. Sí. Llavors, en aquest sentit, per exemple, tu això ho coneixies? Sí. I bueno, ya ver, y antes no tiene nada que ver con lo de ahora, pero que sí, que es verdad que yo he tenido dolores, he plegado del trabajo y todo. Esto lo que hay, bueno, que es como todo, es la información y la investigación. Si investigan, pues tenemos los resultados, pero antes de investigar nada. Uh-huh. Y yo voy a decir una anécdota. Cuando a mí me vino la regla, yo era una nena muy, ¿cómo te diría yo?, muy dinámica de hacer cosas y de todo. Y yo no sabía ni lo que era la regla. Yo no lo sabía, mi madre, bueno, también es claro, son de aquellos tiempos. Y yo no, y me vino la regla a casa de una tía que yo estaba de vacaciones. Claro, como yo no sabía ni lo que era, yo me sentí allí tan mal, que yo digo, ¿y qué hago? Y no me acuerdo si se lo dije, Claro, yo tenía, eran las bragas, claro, hablando como... Uh-huh. Sí. Porque ahí ni compresa ni nada, porque no sabía nada. Y yo creo que
La verdad, la verdad. Bienvenido sea la evolución. Sí, perquè en el teu cas va ser un fet traumàtic, no? Sí. Ho recordes com un fet traumàtic, sí, no? Sí. Recordes com, mira, doncs a partir d'ara, doncs, sí, sí, passo una nova etapa, no? La... Sí, yo porque tengo un carácter, y que lo tenía también así, tengo un carácter que yo decía, ah, pues algo, pues ya está, me lo superaba. Pero lo que no recuerdo bien es si se lo dije a mi tía. Pero yo no tenía tampoco aquella confianza, ¿sabes? Sí, sí. Porque antes era otro rollo, que digo yo. Entonces, bueno, pero que se pasa muy, muy... Que sí, eso, lo que sí recuerdo era el agua, eso. No podías tocar el agua. Eso. Uy, algo había, más o menos, porque son tantos años que... Però més o menys que l'aigua no la podia tocar. Espera, que ara t'explicaré jo una anècdota. La meva àvia, vull dir que tampoc estem parlant de fa tant de temps, quan sabia que jo tenia la regla i m'anava a la dutxa, em deia, nena, què haces? No te dutxes, sé que se te puede cortar i te puedes morir. I jo li deia, ai, iaia. I em deia, per reforçar la seva versió, que una amiga mia se murió a la dutxa. Clar, llavors... Ja, clar, aquí t'ho penses, no? Clar, davant d'això dius, a veure, un moment, vaig a valorar-ho. I tot i així li deia, no, iaia, que no, que ja veuràs que no. Però vull dir que aquestes creences, perquè la Conxita té una edat, però jo en tinc una altra, saps? Sí, i encara, s'havia mantingut, sabia, el que dèiem, no?, que les coses van de boca a orella, doncs, amb els temes de la regla, també. En el vostre cas, com la vau viure, sobretot, així com a primera vegada, i com la viviu actualment, no? Jo, la veritat és que la meva primera vegada va ser bastant bé, en plan, no vaig tenir cap experiència rara ni res. És veritat que a la majoria de les meves amigues ja li havia arribat, llavors jo ja era una cosa que tenia molt normalitzada, que ja sabia que havia de passar en algun moment o altre. Sí que recordo molt les primeres amigues que els hi arriba, no? Que no saps com reaccionar, no saps com relacionar-te, inclús. Jo me'n recordo aquesta idea de, ai, que té la regla, saps? En plan, com, què he de fer diferent? Que és com, res, absolutament res, continua amb la teva vida, Elena, no va amb tu, no? Però... doncs això, i la veritat és que quan va venir bastant bé, típic moment de mama, i apareix el papa, no passa res, en casa meva en aquest aspecte, sempre, no hi havia cap problema. Sempre apareix primer la mama, Li diem al papa? Aquesta era una, ara sí, és una pregunta. No, de moment no li diguis això, perquè jo ho he viscut, tinc una filla adolescent, i ara recentment ho hem viscut. No li diguis al papa res, de moment, ja li diré jo. Bueno, en el meu cas va ser el contrari, de fet, el típic de mama, que no hi ha paper, saps allò? Jo què sé, vine al lavabo. I va venir mon pare amb paper. I jo vaig dir, papa, que m'ha vingut la regla, ah, vale, tal, bueno, no sé què, tal. Bé, en plan, no va ser cap cas així estrany. Veig que la fórmula aquesta de vine un moment al lavabo funciona encara. Sí, això no s'ha perdut, no ha perdut vigència. Jo ara que parlàveu això dels pares i així, tinc una anècdota boníssima. A veure, Rocío. Una nit, o sigui, abans que em vingués la regla, potser tenia 9 anys o així, vaig somiar que mi germana es moria. Mi germana tenia un anyet. I em vaig despertar plorant, no sé què, i el meu pare, adormit, es desperta i diu, Rocío, ¿qué te pasa? ¿Te ha venido la regla? Perquè estava plorant desconsoladíssima. I és com aquesta concepció que tenia ell de, no, és que t'ha de venir la regla i ha de ser un drama total. Després em va venir el dia 25 de desembre, de 3 anys més tard, i va ser tot bé. Ma mare em va dir, bueno, pues ja està. Benvinguda. Sí. També hi havia una cosa de ja ets una dona, i és com, ui, no. En aquest punt, que ets una nena i t'estan dient que ets una dona i tu com, no, tirem enrere, això no és el que jo estic, no estic en aquest punt, no? En plan... Sí. Perquè també s'associa a la fecunditat, no? El fet de que, clar, a partir de que tens la regla, doncs tens la possibilitat de tenir una embaràs, encara que el teu cos no estigui preparat, no? Per això, sí. Però i inclús la responsabilitat... Inclús la responsabilitat de, si no vols, fer alguna cosa al respecte, perquè penjaran tu a partir d'ara. A veure, estem parlant d'edats molt tempranes, però és veritat que de cop i volta se't posa aquesta responsabilitat de, vale, anem a tenir la conversa, no? Ara és responsabilitat teva no quedar-te embarassada. Que igual hauríem d'agafar una altra perspectiva, no?, de tot aquest sí, tema. Sí, sí, sí. No, i d'entrada explicar, no?, ara a les escoles, per exemple, ja s'explica, no?, com funciona la menstruació, etcètera, etcètera. Però jo recordo, Conxita, ara explicaré la meva experiència. Sí, explica-la, molt bé. Jo una nit em vaig despertar, que tenia molt mal de panxa, em vaig treure el llençol, vaig obrir el llum i vaig veure sang. I el crit que vaig fer, evidentment, els meus pares van dir, què passa? I la meva mare em va dir, tranquil·la, que és la regla. I jo, però què és això? Perquè jo tenia 9 anys. I els meus pares havien considerat que encara no era el moment de parlar-ne, no? Que ja en parlaríem, doncs, això, amb 11, amb 12, amb 13. Però a mi em va venir molt d'hora. I la meva mare no va caure que això és una mica hereditari, que amb ella també li va venir quan era molt, molt joveneta.
I clar, la meva mare, pobreta, es va sentir una mica el culpable de dir que hauria d'haver explicat abans. Però clar, no hi comptava jo que ja... Però clar, imagineu-vos, jo no sabia ni el que era. Jo tenia sang al llit. A més, la primera va ser com molt com abundant i era com... Déu meu! Claro, yo con mis hijas, por ejemplo, que tengo tres, pues cuando empezó la Mónica, la mayor, y la tuvo yo, enseguida le hablé todo claro. Y nos vamos a planificación. Es lo primero. Y entonces dice, mamá, dice, ¿sabes qué? Dice, vamos a dejarlo un poquito, porque yo creo que no estoy yo preparada. Eso ella misma. Y digo, vale, pero ya lo sabes, ¿eh? Yo creo que la dictadura nos ha reprimido tanto, ya la mujer no te digo nada, que digamos que yo, por ejemplo, reaccioné todo lo contrario. Si a mí me hicieron esto, no, esto no, tiene que ser. Y yo y con mis hijas no he tenido nunca, yo bueno, no he tenido problemas. Aquí lo que hay es la represión. Están reprimidas y es lo que teníamos allí. Y si eres una persona que eres, pues bueno, abierta, que ríes, que juegas de todo y todo, y como digas algo que no les guste, porque a mí me han pegado el cura, la maestra, uno que hacíamos excursiones también, a mí todo el mundo me pegaba. No tengo ningún complejo, pero es verdad, ¿Por qué? Porque estaba una necesidad, lo que sea, hablar, reír, lo que sea. Y otro día ya explicaré otra anécdota. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Sí, hay mucha historia. Doncs ha canviat molt la història, ¿eh? Ara, per exemple, jo explicava el cas de la meva filla, que si m'està escoltant em matarà, perquè dirà, mama, per què expliques aquestes coses? Però sí, pot venir un moment al lavabo, encara funciona, i el que he trobat curiós, en el cas, per exemple, de la meva filla, que segurament és comú a una nova generació, estem parlant d'adolescents, és que la meva filla tenia una obsessió amb que no li baixava la regla. És a dir, ja tothom tenia la regla. Llavors era com, i a mi quan em vindrà? I jo li deia allò típic que deia la gent gran. Ai, quan vingui ja veuràs. Ja veuràs que no voldràs que... Que sí, que jo que la vull tenir, que no sé què. I que se sent, i que no sé què, que tal. I si fa molt de mal, no fa molt de mal. Bueno, totes aquelles preguntes. El dia que li va venir, vaig pensar, bueno, estarà contenta, ja li ha arribat. Mama, això és una merda. Oh, no. Això quan dura? Oh. I això es queda més? Però quan se'n va? Vull dir que ella ho va viure com una cosa il·lusionant i després va aterrar la realitat. No? Que ara me'n vaig a la publicitat. No? Aquests anuncis de publicitat que ens fan creure que la regla és un estat d'èxtasi. Meravellós, que estàs desitjant que arribin aquells dies del mes per gairebé flotar, anar flotant per la vida. Saltar pels núvols, totalment. Sí o no? Sí, sí, no? He fet ombrella. Sí. I quant de mal, ha fet la publicitat, perquè moltes vegades la menstruació es passa com es pot, però moltes vegades, inclús el que dèiem, no? Fins i tot arriba a ser una malaltia diagnosticada, no? Sí, amb grans dolors. Sí. Potser és una qüestió que s'ha intentat amagar sempre, perquè és una qüestió femenina de l'àmbit privadíssim i tot això s'ha de quedar aquí, no s'hi pot parlar. I jo crec que per això tots aquests tabús, no? És a dir, si ara comencem a treure... O sigui, per exemple, dir compresa, la paraula compresa, no sé per què... O sigui, ja no, però sempre ha sonat com dir una cosa forta. Però per què? Perquè estava tot vinculat a que quasi fos una paraulota, o una paraulota. Llavors és com, a poc a poc hem de sortir d'aquí i començar a parlar-ne obertament quan els nens, o sigui, a tothom, però parlant de l'educació, quan els nens tinguin, quan comencin a parlar, la naturalitat màxima. Perquè si no, no sortirà del tabú. Clar. Al final jo crec que és molt important això d'incloure a la nostra vida diària en l'aspecte públic, igual que ho és, no? Sempre, és a dir, que no hi hagi... O sigui, crec que el pas endavant seria que no hi hagi com l'edat d'haver de parlar de la regla, sinó que tu ja normalitzis, doncs, que la teva mare, la teva família, les teves tietes, o sigui, al final tu tens referents dones al teu voltant, dir, ai, jo què sé, que es pugui dir tranquil·lament a taula, algú té un tàmpax que ha vingut la regla, o bé, una copa, el que sigui, no? Sí. Però, ja que estàvem al tema, però en plan com la normalització en el nostre dia a dia de tot això, perquè és que al final ens envoltem de dones al llarg del nostre dia, no? Som més o menys 50-50,
i que no hagis escoltat a parlar d'això fins a certa edat, crec que és el problema, no? El que hauria de ser és normalitzar-ho a la nostra vida diària, no haver-te d'amagar quan vas a un restaurant perquè agafes una compresa perquè... No, tio, la portes a la mà, no passa res, i que si pregunten, ah, no, té la regla, i ja està, i aquesta... O sigui, jo crec que s'hauria de fer una normalització de base, que no és que s'hagi de... explicar, sinó que ho entenguem com un procés més, igual que saps que la gent s'encostipa o... Bé, tampoc no vull composar-ho com una malaltia, no?, en aquest aspecte, però bé, normalitzar-ho, sí, i... però en l'àmbit més casolà i més senzill, jo crec. Sí, sí. De fet, ara hi ha permisos que es poden agafar en moments puntuals, no?, quan la regla apreta. Enteneu que hi hagi companys... Diria homes, però fins i tot dones, que això no ho entenguin? Sí. Entendre-ho o, sí. O voler-ho? Jo crec que, per exemple, és que, no sé, és que és tan dolent, jo crec, l'ambient competitiu que sempre es crea en els àmbits de treball, malauradament, que tampoc no em posaré a jutjar ningú, però és veritat que se'ns posa tant al cap sempre de, ah, és que si l'altre té la baixa, se'ns està escaquejant, si l'altre no està treballant és perquè, saps, amb aquesta idea capitalista de tot el nostre temps, de dir, ostres, és que segur que és un escaquets, que al final jo tampoc no em posaré a jutjar ningú, però sí que és veritat de dir, o sigui, crec que s'ha d'explicar molt que hi ha moltes realitats entorn a la regla i a quan et ve i com ho viu cada persona. En el meu cas, per exemple, jo, així com a anècdota també, ja que aquí explico anècdotes, a mi em fa molt mal, però és un resultat directe del meu estat d'ànim. En plan, jo pateixo d'ansietat, mesos d'ansietat, és que, o sigui, estic a vegades tremolant quan em ve la regla. O sigui, tremolo i tinc espasmos i tinc rampes a les cames del mal que em fa. Mesos que estic bé, no em passa i no me n'adono. O sigui, en el meu cas no és endometriosi, però és una reacció directa del meu cos de dir, Cari, relaxa't, saps? I clar, jo entenc que si això, una persona que no en tingui el coneixement, perquè aquest és el problema, no? Que no té el coneixement de totes aquestes realitats que es viuen les persones, menstruants al final, doncs entenc que puguis sobtar. Però, no sé, crec que és una realitat molt gran i crec que igualment que existeixin aquests permisos, la feina és de conscienciació. És a dir, jo, per exemple, durant molt de temps vaig estar treballant a un restaurant amb un nivell d'explotació russant el denunciable, i a mi em venia cada 28 dies la regla, tots els dissabtes. Dissabtes al migdia en un restaurant. Jo em volia morir. I cada cop que era un, és que no puc més, em vaig inclús plantejar de prendre'm pastilles per canviar-me el cicle menstrual, en una època que potser no tenia les coses tan clares, no? Però de dir, no em poden venir sempre els dissabtes la regla. Companys enfadats, jefes enfadats, jo morint-me, jo a les 2 del migdia en ayunes, tenint la regla un dissabte, d'estiu ja no et diré, però és que un dissabte normal que vas així, no sé si he estat en el món de restauració, però horrible, jo és que jo no sabia on posar-me. I és que a part, amb aquesta complexitat de dir, no puc dir un altre cop que és que tinc la regla. Clar, cada 4 setmanes, és que al final tampoc no era cosa meva. El calendari, sí, sí. I és com molt fort, no?, aquesta idea, però és veritat que jo crec que s'ha de fer tanta feina d'abans, que és, ja et dic, que no sé en aquell moment si els permisos existien o no, però és que m'hagués fet tant de... O sigui, hagués estat jo mateixa tan cohibida de demanar-lo. O sigui, crec que això es pot demanar en un espai privilegiat on tens molta confiança, ara on treballo i no hi hauria cap tipus de... Bueno, no hauré ni de demanar permisos, però és que realment qui està fotut de base està fotut per molt que hi hagi permisos igualment. Sí, sí, està clar. Anaves a dir alguna cosa, Rocío? Sí. No, sí, que a part quan dius que tens... O sigui, moltes vegades amagues que tens la regla. Simplement dius, no, em trobo malament. Sí. Perquè si, hi ha un punt d'infantilització, paternalisme, de dir, ai, pobra, que no aguantes el mal. I és com, mira, primer, tu no has viscut mai aquest mal. I dos, hi ha persones que no els hi fa mal. Per exemple, dir, a la meva dona, a la meva filla, no li fa mal. Vale, ok, me n'alegro, però hi ha gent que... Quina sort, no? Clar, jo tenia una companya de feina, pobra, que és que es desmaiava, o sigui, marxava al vàter i s'agafava un mocador, se'n lligava la panxa i apretava, es quedava la panxa com si fos res, 20 centímetres. I es desmaiava i clar, i això, vull dir, això t'ha de xocar. Això com a home has de veure i has de dir, no està exagerant perquè no estaria fent aquí el paperàs de la seva vida. Llavors, no sé, també compartir aquest mal i fer veure que és real és el que hauria de conscienciar-los. Ara, no sé, quins serien els següents passos, a part d'això, per conscienciar. Bé, un dels passos següents, evidentment, és canviar la manera com la portem, no? Parlàvem de compreses, no? Compreses
de tela que ara tornen a posar-se sobre la taula. Bé, sobre la taula no, sota la calceta, ja ens entenem. També això, les copes, les calces menstruals, hem d'anar cap aquí? Sí. Jo crec que sí. Efectivament. I més, la primera vegada que fas el canvi és espectacular, vale, potser... O sigui, jo vaig començar amb la copa, no? I vale, al principi, pues, igual que posar-te un tampó, uh-huh, és com difícil, no ho acabes de trobar, però quan ho trobes... Home, és un cos estrany que has d'introduir al teu cos. Uh-huh. És, clar, no és el mateix una compresa que està fora. Sí, és evident que el canvi és substancial. I després veure la bessura, que no hi ha res... Increïble. Vull dir, és que és molt... O sigui, per mi, la primera vegada va ser superxocant, perquè uh-huh, va ser com... No tinc preocupació de portar o no portar tàmpacs, compresa, el que sigui, a la motxilla... Puc anar a qualsevol lavabo. Clar, que aquí hi ha una altra cosa, que la gent et diu, però si vas a un lavabo públic, què? Tu canvies allà i és com, sí, reconciliem-nos amb la nostra sang, sisplau. O sigui, clar, o sigui, aquí hi ha un punt de que si volem utilitzar aquest tipus de productes hem de fer també un pas previ a dir, és sang, no és re fastigós, que aquesta és una altra cosa, sí, que ens hem encarregat, sí, de donar-li uh-huh el valor de fastigositat. Clar, si no estàs reconciliada amb la teva sang, difícilment podràs utilitzar aquest tipus de productes. Uh-huh. Sí. Sí, de fet, jo crec que per això també... és un pas del tema de que sigui gratis, que és com, vale, és només un gratis, però uh-huh, et permet... Provar-ho, exacte, perquè uh-huh, si t'has de gastar de cop i volta 30 pavos en algú que no saps si t'agradarà, si no tens molt bona relació amb la sang, amb la teva pròpia menstruació, és com les compreses de tela que penses, ai, ara això, saps? Però... Sí, això no, si això ho feia això... la meva àvia o... Jo, de fet, no tenia crec ni el cap quan que passava, uh-huh, i de ma mare em va dir, si la lleia et veies, jaja, i jo... Ah, jo aquí m'he anat de moderna, saps? En plan, si era un taller de compreses de tela que l'he fet jo, saps? I bé, no sé ni què deia ja, però sí, que crec que aquest pas de que sigui la primera ni que sigui gratuïta perquè la puguis provar, o sigui, jo ja he conegut a gent que, pues, o sobretot a certes edats que diuen, ja pel que em queda més igual, i dir, ah, mira, pues és gratis, ho provo, i dir-me, lo millor, uau, quin canvi. I per mi, sobretot, molt relacionat amb... Bé, jo soc com molt... d'olors, vale? A mi, jo, el tema olors, és com que no és que no m'agradin, però m'hi fixo molt. I amb les compreses, tàmpacs i tal, l'olor que et queda és escarosa, però perquè és com que s'encarreguen tant d'haver de tapar, no? D'haver d'amagar pues, l'olor natural, sí, que realment no és forta, no és res de l'altre món, que jo no sabia que la regla no olorava malament. Jo no sabia que la sang no olorava malament. Jo sí que sabia que quan tenia regla era... Bueno, l'olor en general, compreses i així, no m'agradava, però no sabia que és que el problema era el producte que estava jo utilitzant i no pas la sang en si. Mm-hmm. O sigui, quan me n'adono cada cop volta, la regla no fa pudor, la sang no fa pudor, que tu pots netejar amb aigua una cosa i ja està. És que et canvia, jo crec, molt la perspectiva, no?, del teu propi cos. Mm-hmm. Ai, Conchita, com ha canviat tot, eh? Sí, pero mira, de todo lo que estábamos hablando, por ejemplo, afortunadamente que hemos avanzado mucho, mucho, ¿verdad? Pero en todo esto que de tener la vergüenza o estar reprimida por esto, que esto esté pasando ahora. Y aquí lo que falta es mucha educación y mucha formación. Uh-huh. Y tenemos que ir por ahí. ¿Hemos conseguido cosas? Sí, pero nos faltan muchas más, ¿eh? Uh-huh. Porque todas estas cositas... como que la vida cotidiana no le da, como que no se le da mucha importancia. Pero luego, mira, estamos hablando... Uh-huh. Así que, eso es verdad. Hi ha una cosa que he descobert no fa un parell d'anys, que és el sagnat lliure. Uh-huh. Que, clar, això, vull dir, està superlluny de les possibilitats socials, perquè el que volem és que tot vagi ràpid, no donar-li temps a les coses, i això és... O sigui, això sí que és escoltar el teu cos. Sí, perquè... No sé, l'article que vaig llegir ho comparava una miqueta quan som petits que aprenem a fer pipí, sí, eh? Necessitem expulsar una cosa i aprenem a aguantar-nos-ho i expulsar-ho quan nosaltres vulguem. Pues amb les regles veu que és exactament el mateix. Uh-huh. És fort. Però clar, ho aprenem ja més grans. Clar, ho has d'aprendre més gran i escoltar el teu cos, que potser tu estàs treballant i no estàs, evidentment no estaràs escoltant el teu cos. Llavors hi ha com una incompatibilitat. Uh-huh.
bueno, amb el sistema capitalista, no? I tant, llavors, bueno, és una possibilitat que tenim, però que és que no sé quantes persones saben que això existeix i això és així, clar. I quantes són capaces, no?, d'arribar a poder fer-ho per les seves condicions, no? Que sí, inclús tenir el temps de dedicar-te... Imagina't a l'hostaleria, no? És que, clar, és que... Bueno, és que l'hostaleria hauria de ser legal la meitat. No, però... sí, jo tinc una amiga que ho va estar tantejant durant una època, i, però clar, ella com amb tota la consciència de, vale, sé que els primers cops em tacaré, sé que doncs només ho feia a casa, que he de tenir temps, o sigui, és com una consciència del teu temps i guardar-te aquest espai per fer això, que molts cops no tenim al nostre dia a dia. Si en prou feina tenim temps d'anar a comprar i de cop volta dius, ostres, un altre cop només queda arròs a casa, saps? com hem de tenir el temps, no? Bueno, és que el tema de la gestió del temps en un capitalista ja seria una altra conversa, no? Però... És fort, però seria superinteressant. I els típics comentaris, de... deixa-la, perquè aquesta deu tenir la regla. Ja. Hay que cambiar mucho. Hay que cambiarlo, sí. Jo deixaria així. Hay que cambiar mucho, efectivament. Sí. Ho deixem aquí perquè ja no tenim més temps. Elena Roma, Rocío Moreno, Conchita Fernández, ens queden moltes coses per parlar-ne, però escolta, un altre dia podem seguir parlant de la regla, però ja trobarem més temes que tractar. Moltíssimes gràcies, com sempre. Gràcies. Que vagi molt bé. Adéu.